El Parc Francesc Macià de Malgrat ha estat el lloc escollit per la cerimònia de lliurament de premis a les millors ecopropostes. Enguany s'han presentat al concurs 108 treballs, elaborats per 150 estudiants de centres de secundària de les comarques de la Selva i el Maresme, que han analitzat problemàtiques ben actuals, com la pèrdua de sorra a la platja de Sabanell de Blanes, l'impacte del tren d'alta velocitat al seu pas per Riells o l'estat de salut del riu Tordera. En els estudis també hi proposen línies d'actuació per corregir tendències negatives. Entre els treballs premiats, n'hi ha hagut tres de l'Escola Chanel de Malgrat. Un estudi sobre les dunes de la platja ha estat distingit amb el tercer accèssit. Les dunes d'aquí de Malgrat estaven malmeses, perquè la gent les trepitjava perquè hi havia valles, però la gent les passava i les hem estat mirant i hem buscat solucions. Posar tanques més altes i panells informatius perquè tothom sapigués el que hi ha allà i no les malmetessin. La guanyadora del concurs ha estat una alumna de l'IES Montsoriu d'Arbúcies. Ha observat una colònia d'oranetes amb l'ajuda de càmeres web. I era perquè fa més de 100 anys que l'institut té una colònia d'oranetes molt important i degut a una problemàtica que va haver-hi sobre unes, es van instal·lar unes persianes externes per millorar la lluminositat de l'aula, es van tindre que fer fora, que trencar uns 40 nius. Llavors se'n van col·locar 20 artificials i el meu treball, l'objectiu era si aquestes oranetes cua blanca s'adaptaven o no als nius artificials. Jo de bon principi pensava que no s'adaptarien, que disminuiria la colònia d'oranetes a l'institut i que augmentaria en la població arreu d'Arbúcies. Però finalment s'han adaptat molt bé. Els premis s'han lliurat al Parc Francesc Macià perquè l'organització el considera un exemple de jardineria responsable. En un recorregut pel parc, el cap de jardiners de Malgrat ha explicat que tota la vegetació és autòctona i que per això necessita poca aigua i poc manteniment.